Hola, què tal? Molt bona nit. L'Ajuntament i la Creu Roja renoven el seu conveni de col·laboració. Aquest any el consistori destinarà 281.500 euros, 35.000 més que l'any passat. Uns diners que aniran principalment al rebost i al punt de trobada familiar. Us ho expliquem de seguida en uns moments, abans el sumari amb altres titulars. Falten voluntaris i voluntàries per a la campanya de recollida d'aliments. Ajuda'ns a omplir el rebost, que es portarà a terme aquest divendres i dissabte. Els organitzadors esperen superar les 40 tones de menjar. L'edifici del Cap Rambla s'ha quedat sense llum aquest matí. Segons Fecsa Endesa, una màquina excavadora que estava fent uns treballs a la Rambla de Gara ha fet malbé un cable que ha provocat l'apagada. Més de 100 alumnes de primària i secundària i les seves mares participen al programa Treball als barris. Mentre els estudiants fan classes de reforç, les mares fan activitats, tallers i s'impliquen en el projecte educatiu. Espanya empata a un amb l'Índia al Mundial d'hoquei herba i es complica i molt l'accés a les semifinals. Ampliarem aquesta notícia en uns minuts en un bloc esportiu on també hem de parlar de tennis. Demà arrenca a les instal·lacions de l'Atlètic la 24a edició del Campionat de Catalunya Open en cadira de rodes amb la participació de 14 tennistes. Però l'actualitat d'aquest dijous també té un nom propi, el de Miguel Ángel Álvarez. L'exporter del Terrassa rebrà un merescut homenatge el 15 de juny després de posar punt final al futbol en actiu. I les dones ja tenen la seva cursa a Terrassa. Serà el 28 de setembre. Aquesta tarda s'ha fet la presentació de la prova, que passarà pels carrers més cèntrics de la ciutat. L'Ajuntament incrementa els diners que destina a la Creu Roja i referma així el seu compromís amb l'entitat i les tasques que desenvolupa la ciutat, especialment amb el rebost i el punt de trobada familiar. Ja fa anys que hi ha establert un conveni de col·laboració i avui s'ha tornat a renovar un any més. L'Ajuntament de Terrassa i Creu Roja han renovat el conveni de col·laboració que mantenen des de fa anys. La signatura té un doble objectiu, el desenvolupament d'accions conjuntes d'interès públic i social i l'aportació econòmica del consistori per fer-ho possible. Aquest any la quantitat augmenta en 35.000 euros i arriba als 281.500, uns diners que Creu Roja destinarà principalment als serveis de punt de trobada familiar i al rebost. I el missatge és que l'Ajuntament de Terrassa ha estat, està i estarà al costat de la Creu Roja, i ho hem repetit en moltes ocasions, que estem en aquests moments difícils al costat de la gent i de les famílies, i molt especialment d'aquelles persones que en aquests moments ho estan passant més malament, i per tant col·laborar amb la Creu Roja, i no només amb diners, significa precisament això, significa estar al costat de la gent, significa resistir aquesta crisi solidàriament i humanitàriament i no deixar ningú abandonat a la seva sort. Són convenis importants, més enllà de la seva part econòmica, que és significativa, sobretot, pel compromís que suposa de col·laboració entre entitats per tal d'unificar esforços per ajudar, com bé deia, a les persones que en aquest moment necessiten del suport exterior per mantenir la dignitat. Creu Roja Terrassa va atendre l'any passat més d'11.000 persones. Actualment té un pressupost d'1,4 milions d'euros i destina el 80% a intervencions d'emergència social. Un terç dels seus ingressos provenen de l'administració. La resta ho fan possible els socis, les donacions i les activitats organitzades. L'entitat compta amb més de 7.500 socis i uns 600 voluntaris. El compte enrere ja ha començat. La campanya de recollida d'aliments Ajuda'ns a omplir el rebost es portarà a terme per segona vegada aquest divendres i dissabte, els dies 6 i 7 de juny, i encara falten voluntaris i voluntàries que hi col·laborin. L'objectiu és garantir l'estoc de tonyina i sardines en llauna, cacau soluble, cereals d'esmorzar, oli, farina, llet i llet de nadons del número 1, i també galetes fins a l'octubre. S'espera superar amb escreix les 40 tones d'aliments. Però, a més de la implicació i solidaritat de tota la ciutadania en el propi recapte, cal també, diuen, incrementar el número de voluntaris i voluntàries que hi participen. En aquesta ocasió es necessiten unes 500 persones, un centenar més que en l'anterior edició. Per apuntar-s'hi només cal omplir el formulari disponible a la pàgina web www.elrebostdeterrassa.cat.
L'edifici del Cap Rambla s'ha quedat aquest matí sense llum. L'apagada s'ha produït a 11:45. El tall de subministrament elèctric ha durat una hora i a 1:15 ja s'ha restablert el servei. Segons Fecsendesa, una màquina excavadora que estava fent uns treballs a l'alçada del número de 386 de la Rambla d'Ègara ha fet malbé un cable que ha provocat l'apagada. El tall també ha afectat 470 clients de la zona. L'avaria s'ha solucionat un cop tècnics de la companyia s'hi han desplaçat. Motor Terrassa, que és qui gestiona el Cap Rambla, encara no ha donat detalls de fins a quin punt ha afectat el servei al tall de subministrament. Els terrassens suspenen polítics i administracions. Són algunes de les conclusions del qüestionari personal al carrer realitzat pels alumnes de l'Institut Santa Eulàlia. Aquests qüestionaris revelen que la ciutadania no confia en la política, però s'identifica amb Terrassa i es considera feliç. En una escala de 0 a 10, quin és el nivell de confiança que té en els polítics? Un 1,56. Això és el que han contestat els terrassencs i les terrassenques en una enquesta personal feta al carrer pels alumnes de l'Institut Santa Eulàlia durant els mesos d'abril i maig. 2.509 ciutadans de més de 15 anys i residents a Terrassa han contestat les preguntes. 1.097 són homes i 1.388 dones. L'Observatori Econòmic i Social i de la Sostenibilitat de Terrassa ha treballat les dades i les conclusions s'inclouen dins el procés Àgora. El marge d'error és d'un 1,94%. Altres resultats d'aquest qüestionari són el nivell de satisfacció amb el funcionament de la democràcia, que tampoc arriba a l'aprovat, segons el parer de la ciutadania, un 4,074. I els diferents nivells de l'administració tampoc arriben al 5, un 2,08 a l'Estat, un 3,6 la Generalitat i un 4,4 l'Ajuntament. El 42,7% de la ciutadania pertany o col·labora amb alguna entitat o associació i valora el seu grau d'identificació amb la ciutat amb un 6,34 de mitjana. Com a curiositat, els barris més allunyats del centre fan pujar aquesta nota. El centre registra un 5,75. Pel que fa a l'escala que puntua el nivell de felicitat, els terrassencs i les terrassenques se situen en el notable, amb un 7,5. La bandera republicana uneix el Raval de Montserrat, al mateix edifici de l'Ajuntament de Terrassa. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha col·locat en el balcó de les seves dependències del grup municipal una bandera de la República i al seu costat la senyera. Les mateixes banderes estan també col·locades en el balcó de la seu que la formació política té també és situada davant de l'Ajuntament. L'exposició de la bandera republicana a l'edifici consistorial per part d'Iniciativa per Catalunya es produeix després de l'anunci del relleu en la corona espanyola amb l'abdicació del rei Joan Carles I. Amb la bandera republicana, i encara que sigui de manera simbòlica, Iniciativa vol mostrar el seu rebuig a la monarquia. Mentre els alumnes fan classes de reforç a les seves escoles i instituts, els pares i mares fan tallers de manualitats o gastronomia. És el programa Treball als barris, una iniciativa que es fa al districte 2 i a la Maurina i que busca implicar les famílies amb els centres escolars. Més de 100 alumnes de primària i secundària amb les seves corresponents mares participen del programa Treball als barris. Mentre els alumnes fan classes de reforç educatiu, les mares participen en activitats, tallers i s'impliquen més amb el centre i en el projecte educatiu dels seus fills. D'aquest programa hi participen els instituts Les Aimerigues, de la Maurina i el Mont Perdut, i les escoles de primària Les Arenes, Salvador Vinyals, Antoni Ubach i Montserrat, totes al districte 2. Aquest dimecres el regidor d'Ensenyament, Manel Pérez, ha vist la feina feta per les mares de l'escola Les Arenes. Un programa que el que pretén és generar una relació entre les famílies, entre l'entorn i l'escola. I aquí, doncs, amb tasques de tallers a les famílies, gastronomia, tallers de manualitats, etc., per a partir d'aquí doncs, generar un espai de relació, de convivència, però sobretot de parlar dels fills i de parlar de la seva implicació, de la seva relació amb l'educació dels seus fills, de les seves filles i de l'escola. El que buscava el projecte, que era vincular, que les mares tinguessin un espai per poder venir i s'impliquessin amb l'escola, els nens, al veure que les mares també venen aquí i es queden aquí, també ho troben molt... Troben com que se'ls dona més importància i hem trobat que això millora també el rendiment dels nens.
Amb aquest projecte es vol ajudar l'alumnat a millorar les seves condicions d'estudi i ajudar-los en aquelles matèries que més els costen. Amb les seves famílies es vol fomentar la implicació amb el centre escolar i, en definitiva, millorar la cohesió social. L'Ajuntament valora positivament el desenvolupament d'aquests reforços escolars que s'allargaran fins a entrat l'estiu i que donen feina a professors i monitors. El programa Treball als Barris es consideren com una continuació dels programes socials del desaparegut Pla de Barris. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest matí una delegació de la nova junta del Rotary Club de Terrassa, formada pel president Serafí Gázquez, el president electe Jaume Suana, la secretària Núria Escudé i el tresorer Josep Moner. La recepció ha tingut lloc a la seu de l'alcaldia. Un jove emprenedor valencià i resident a Terrassa ha creat una nova aplicació que fa accessible a internet a les persones amb baixa visió. L'ha batejat com a Caitana. Es tracta d'un software que, a través del reconeixement de veu, permet enviar missatges o consultar webs. Fer accessible a internet a les persones amb baixa visió o cegues. Això és Caitana, una nova aplicació programada per Lluís Peris, un jove emprenedor valencià que viu a Terrassa des del 2012. Utilitzant els darrers estàndards de reconeixement de veu, és possible enviar un missatge, fer servir un cercador o veure el perfil d'un amic a Facebook. La idea va sorgir quan Peris va veure un documental sobre la vida d'una persona cega i les seves dificultats diàries per fer qualsevol tasca. Recordé entonces lo fácil que era para mí cuando estaba en mi cama, me despertaba, cogía el móvil sin moverme y estaba chateando con una amiga que estaba a 300 kilómetros y con un familiar que tengo en Sudamérica, sin moverme, con una facilidad increíble. Entonces pensé, ¿por qué no dar esta facilidad a las personas invidentes? Y a partir de ahí fue cuando empecé a programar este software, que sea totalmente gratuito y open source para que la gente pueda estudiar el código, mejorarlo y al fin y al cabo hacer que crezca este proyecto. Se puede usar esta aplicación en cualquier dispositivo que tenga navegador, ya sea móvil, tablet, ordenador o donde sea. L'aplicació està operativa des de fa una setmana i ja és viral a internet, Twitter i Facebook. Algunes associacions vinculades a l'Organització Nacional de Cecs, universitats i mitjans de comunicació s'han interessat pel projecte. Lo que espero es que llegue a los máximos usuarios posibles y que la gente con discapacidad visual pueda navegar algún día por internet igual que el resto de las personas, porque tecnológicamente es muy fácil, pero no es rentable para las grandes empresas. A mig i llarg termini, Peris espera que una comunitat de programadors desenvolupin i millorin la seva aplicació. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central i l'Escola d'Idiomes Salt Idiomes han lliurat aquest matí de dijous el premi a la campanya de captació de donants que ha portat a terme durant el passat mes de maig. D'entre tots els participants s'ha fet un sorteig i el guanyador ha estat Fernando Márquez Sánchez, el qual ha estat obsequiat amb un curs d'anglès d'un any de durada, gentilesa de Salt Idiomes. El Banc de Sang i Teixits recorda que per ser donant tan sols cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos. Està obert de 9 del matí a les 8 del vespre. Els donants tenen el pàrquing i l'autobús gratuït. Comissions Obreres ha donat a conèixer l'avantprojecte de la reforma de la Seguretat Social que prepara el govern espanyol. Es tracta de la nova llei de mútues que obre la porta que les mútues laborals puguin assumir noves funcions i que, segons el mateix sindicat, criminalitza l'absentisme laboral. Comissions Obreres ja ha iniciat la campanya per demanar la retirada d'aquest avantprojecte de llei amb la recollida de signatures i mobilitzacions. La campanya contra aquesta nova llei de mútues que s'ha presentat és un dels primers actes del sindicat després de la fusió de les delegacions de la Catalunya Central i el Vallès Occidental, que es va fer efectiva el passat 11 d'abril. L'empresa Panrico ha presentat un expedient de regulació temporal d'ocupació a la planta de Santa Perpètua de Mogoda. En un comunicat, la companyia diu que ha decidit prendre aquesta decisió per començar a desencallar el conflicte, que ja fa gairebé 8 mesos que dura, i perquè els treballadors comencin a cobrar també l'atur. L'empresa assegura que pren la decisió sense esperar una hipotètica desconvocatòria de vaga, seguint la recomanació que es va fer la Generalitat a la reunió de mediació d'aquest dilluns. En aquesta trobada, el govern va instar totes dues parts a donar
algun senyal positiu inequívoc per posar fi al conflicte. A l'empresa li va demanar la presentació d'un expedient de regulació temporal d'ocupació i als sindicats que desconvoquessin la vaga. Repassem ara l'actualitat esportiva, que passa pel partit que acaba de jugar la selecció espanyola d'hoquei herba contra la Índia. Ens ho explica Joan Gutiérrez. Bona nit, Laura. Sí, sí, no molt bons resultats, la veritat. Es resisteix a aquesta primera victòria del combinat espanyol, recordem, amb 10 terrassencs a les seves files. I avui ha sigut un empat a un contra la Índia. Li valia la victòria si volia realment encara aspirar a aquesta segona plaça, que cada cop està més complicada. Ho expliquem. Laura, com dèiem, la selecció espanyola masculina doncs no ha passat de l'empat a un contra l'Índia en aquest tercer partit del Mundial. El terrassenc Rocoliva, un minut del descans, ha neutralitzat el gol inicial dels asiàtics. Amb aquest resultat, el combinat de Salvin Duran es complica l'accés a les semifinals. Parlem de tennis, concretament del Campionat de Catalunya Open en cadira de rodes, que arriba a la seva 24a edició. Les instal·lacions de l'Atlètic acullen per 13è cop aquesta competició, que arrenca demà i s'allargarà fins diumenge al matí, dia de la final tant individual com de dobles. Aquesta tarda s'ha fet la presentació i el sorteig del quadre. Al ser un campionat Open, 14 de les millors raquetes a nivell nacional hi prendran part, tot i que hi haurà absències destacades. Com el guanyador l'any passat, el català Quico Tur, que està lesionat, i també els tenistes gallecs Martín Varela, Félix García o Álvaro Illobre. Així doncs, els aragonesos Carlos Pina i Víctor Marcén, caps de sèrie número 1 i 2, surten com a principals favorits de la victòria amb el permís dels catalans José Luis Montoya, Francesc Prat o el jugador de l'Atlètic Jordi Ros. Durant la presentació ja s'ha avançat que Cansales organitzarà l'any vinent la 25a edició del torneig, que podria ser també campionat d'Espanya, però es demana en un futur, per l'economia dels clubs, un major repartiment territorial d'aquesta competició. Tu no pots comunicar un dijous per un divendres? No. Perquè, per exemple, nosaltres només ho podem treure avui al vespre. Jo penso que Catalunya té molts clubs de tennis i que ja ho sé que la federació està... La de minusvàlids no la conec tant. La de tennis sí que, doncs, com nosaltres també, eh? Vull dir, no hi ha cap... Tothom està prou tocat i costa molt doncs, que organitzar coses i sobretot trobar subvencions per les coses. No? I bueno, jo no m'agradaria passar com si l'Atlètic doncs, ho soluciona. No? L'Atlètic ja el farà, el torneig. No? Vol dir que m'agradaria també sentir-te més recolzat per institucions i i patrocinadors que aquesta vegada doncs, també s'han aconseguit. Nosaltres també voldríem que es anés estenent i poder-ho anar fent avui aquí, demà allà. No perquè no estiguem bé aquí, perquè aquí ens sentim com a casa i ens tracteu tan bé que no ens en mouríem. Però una de les nostres il·lusions és anar fent difusió del nostre esport, anar-lo portant arreu de Catalunya i que vagi arrelant a tots els racons. Doncs han pogut escoltar Josep Maria Biosca, el president de l'Atlètic, i també el president de la Federació Catalana per a Persones amb Discapacitat, Josep Jiménez. Més coses. Miguel Ángel Álvarez, l'exporter del Terrassa, la temporada passada va posar punt final a la seva carrera esportiva. Als 35 anys, l'egarenc, molt implicat en diferents clubs de la ciutat, rebrà un merescut homenatge el proper 15 de juny. Miguel Ángel Álvarez Tenorio es va retirar la temporada passada del futbol en actiu als 35 anys. La porteria del Terrassa Futbol Club va ser l'última que va defensar, tot i que aquest any ha iniciat un nou repte professional dins el cos tècnic del Centre d'Esport Sabadell, com a entrenador de porters. L'agarenc, que ha col·laborat en diferents clubs terrassencs, rebrà el diumenge 15 de juny un merescut homenatge. Aquest dijous s'ha fet la presentació d'aquest esdeveniment, que tindrà lloc a l'Olímpic. Serà un partit entre dos equips, un format per jugadors de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca i un altre per excompanys de Miguel Ángel al llarg de la seva trajectòria esportiva per diferents clubs com Badalona, Mataró, Sabadell, Osca i Terrassa. Creo que es un día muy especial para mí. Seguramente todos los compañeros y todos los amigos que he dejado en el fútbol no podrán asistir. Desde aquí les mando un grandísimo recuerdo a todos porque mi mayor aval dentro del fútbol y no mi mayor tesoro ha sido siempre el conocer a la gente, conocer a las personas, poder ayudarlas. Soy un gran representador de los valores del fútbol porque los quiero llevar hasta el último extremo. Té una trajectòria, jo crec, molt intensa per diferents clubs,
Té alguna ombra final que li hem perdonat, doncs que no ho traurem a compte, però jo penso que és una persona que d'alguna manera representa molts dels valors que té l'esport, i en aquest cas el futbol, i que a més forma part també del patrimoni esportiu ja de la nostra ciutat. Està prevista també l'assistència d'entrenadors que han dirigit a Miguel Ángel, com Jaume Creixell, Miguel Álvarez, Ramon Moya o el mateix Miquel Olmo. A més del partit, hi haurà moltes més sorpreses que els organitzadors de l'homenatge no han volgut desvetllar. Les entrades tindran un preu simbòlic d'un euro i s'entraran al sorteig de sopars i nits d'hotel. El desig de Miguel Ángel és que l'Olímpic presenti una bona entrada i que es desplacin aficionats dels diferents clubs per on ha passat. I és que serà un partit on no hi haurà rivalitat ni al terreny de joc ni tampoc a la graderia. 28 de setembre és la data escollida per la celebració de la primera cursa de la Dona Terrassa. Aquesta tarda s'ha fet la presentació d'aquesta prova, que pretén reunir més de 500 participants, tot i que està la porta oberta també a la participació masculina. Terrassa acollirà el 28 de setembre la primera cursa de la dona, una nova competició esportiva a la ciutat, a més amb finalitat solidària en favor de les persones que pateixen la malaltia de Sant Filippo. La nova modalitat, que espera aplegar més de 500 participants dones, deixa la porta oberta a la participació masculina. Aquest dijous s'ha presentat a la seu de l'Associació Esportiva Mitja Marató, d'on ha sorgit el projecte. Nosaltres, la pròpia organització, hi serem darrere, però tot el protagonisme el tindran elles. S'han buscat l'equip més o menys directiu, s'han buscat un pòster que penso que és molt adient per l'activitat, han buscat una causa a on poden anar els beneficis de la recaptació dels diners, una causa estupenda, oi? I per tant, doncs nosaltres no podem estar més que satisfets i orgullosos. Des del nostre servei, el Servei de Polítiques de Gènere, valorem molt positivament projectes que, com aquest, promouen la visibilització de les dones i la seva presència en tots els àmbits socials, especialment en aquells en els que estan infrarepresentades, com és l'esport. La cursa arrencarà del Parc dels Catalans i transcorrerà per 5 quilòmetres dels carrers del centre de Terrassa. El recorregut pujarà per la Rambla i fins al passeig 22 de juliol, l'estació del Nord, i baixarà pel carrer Salmerón. Continuarà pel passeig carrer Puignovell, Sant Quirze del Vall i carrer Major per finalitzar en el punt de partida al Parc dels Catalans. La competició, que comptarà amb activitats paral·leles i una samarreta commemorativa, estarà presentada per la periodista Mariona Tomàs. La inscripció costarà 8 euros que aniran a l'Associació Sant Filippo Barcelona, una entitat de Terrassa que lluita contra aquesta malaltia considerada rara i que, segons la seva presidenta, Belén Zafra, són a punt de trobar una medicació per als 6.000 afectats que hi ha a tot el món. Més coses. L'equip femení del Rubí 100 Patins s'ha proclamat campiona de la Reina d'Hoquei en Línia. Un èxit més per un club que és tot un referent espanyol en aquest esport. Sense anar més lluny, els equips sèniors, tant masculí com femení, també s'han fet amb el títol de Lliga d'Elit. Guanyar la Lliga no és fàcil i fer-ho per partida doble encara menys. 20 anys després que un grup d'amics es posessin uns patins en línia i fundessin el Rubí 100 Patins, el club s'ha convertit en un dels grans d'aquest esport. L'èxit s'ha materialitzat amb el doble triomf a la Lliga Elit dels equips masculí i femení. El doblet encara té més mèrit si analitzem el pressupost del club, molt allunyat del d'alguns dels seus rivals. És un pressupost just, has de pensar que els jugadors paguen per jugar. I tenen des dels més petits fins a ells, tenen una quota mensual, que això ens permet a tot el club que puguin, doncs, afrontar aquestes dues lligues d'èlit. L'ajustat pressupost queda demostrat amb el fet que tots dos equips comparteixen entrenador. I no només això, sinó que el tècnic, a més, és també jugador. Tenemos un grupo de jugadores que hace mi trabajo muy fácil. De nombres a nombres tenemos un equipo con mucho talento, pero el factor es jugar en equipo. Somos un equipo que no tira el carro d'un jugador. El Club Rubinenc és l'entitat d'hoquei en línia que a dia d'avui té més fitxes federatives. Doblem categories des de prebenjamí, de benjamins en tenim 3, i doblem, com et deia, tant amb la via infantil, a part del juvenil. Tenim un sènior B. El sènior B aquest any també jugarà a Lliga Nacional, que passa amb la categoria plata, perquè és una manera que ens faltava, que tota la canalla que està pujant doncs ja pugui iniciar-se en una competició amb un cert nivell per poder fer el salt a l'èlit.
Tot i els èxits del club, però, els jugadors troben a faltar que les graderies del pavelló Francesc Calbó s'omplin en cada partit. Per fomentar la pràctica de l'hoquei en línia, el club té un acord amb les escoles de Rubí, a través del qual s'ensenya als nens i nenes en què consisteix aquest esport. Doncs tot un premi, tot un reconeixement per a aquest club vallesà, com dèiem, un referent a nivell estatal i un esport que, malauradament, no és mediàtic ni molt conegut, tot que la seva versió nord-americana és una de les principals esports dels Estats Units, quan és l'hoquei en gel, però aquest no és en gel i bé, hi ha aquesta versió, però bé, gran reconeixement pel 100 patins de Rubí. Molt bé, us felicitem des d'aquí. Demà. Demà més, gràcies, Joan. Adéu. Doncs nosaltres amb aquest apunt esportiu ens acomiadem. Tenen més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Tornem demà amb més notícies. Que vagi molt bé. Molt bona nit.